Estem a la Salle de Barcelona, al pavelló, on ha tingut lloc a la ciutat de Barcelona la competició organitzada per la Federació Catalana de Tenis Taula amb més nivell i ressò inclús internacional. Una porta oberta i una finestra al món del tenis taula perquè tothom pugui veure com és al màxim nivell. Participaven el campió de Catalunya absolut i la campiona de Catalunya absoluta. Han defensat el seu joc i hi ha hagut punts espectaculars per part dels dos. Han perdut amb els seus oponents, en principi era l'esperat, però hi ha hagut punts macos dels jugadors. Aquest any l'objectiu era el número 7 del món, Hugo Calderano, que ha sigut un semifinalista als Jocs Olímpics. No guanyar la final, ha caigut davant del 14, era un cara a cara entre el 7 i el 14 del món i ha caigut el cantó del 14, però ha sigut un partit espectacular i competit. Me gustó mucho jugar aquí en Barcelona, hace muchos años que estamos intentando que venga yo, pero esta fue la primera vez y me gustó mucho jugar con tanta gente aquí mirando, con tanta buena energía en la sala y la verdad que me encantó el torneo. Sí, gané 2 partidos y después perdí en la final en un buen partido contra Darko Jorgic. Los dos jugaron muy bien y creo que fue un buen partido para el público y bueno, me gustó jugar aquí y estoy muy feliz.